Si tu ets una persona que t'agrada saber per què fas les coses, aprofundir en allò que penses, en allò que creus, que no t'agrada que et diguin el que has de creure o el que has de pensar sense participar en la teva reflexió, jo crec que és una persona que t'interessaria estudiar l'ISCREP, perquè t'ajudaran a donar raó de la teva fe, de la teva vida, de la teva capacitat d'estimar, de la teva capacitat de pensar, perquè no és una persona superficial i t'agrada aprofundir en allò que et fa fer del món un món millor i reflexionar en un món que tingui més sentit i no sigui superficial.